Nosaltres avui ens fixem en uns quants contes que fan divulgació cultural i ho fan amb bon humor i alegria, i potser per això tenen milers de seguidors. Els reconeixeu? Són els mags d'Orient, els savis que, segons l'Evangeli, van adorar el nen Jesús guiats per una estrella. Un moment, i el rei negre? Romànic català és un conte que ho està patant des de fa mesos perquè explica el romànic amb molta gràcia. Busca lligams amb l'actualitat i tot amb una edició d'imatges impecable. Tot això ho fa en Joan Pau Hinarejos. És periodista, guionista i divulgador i sobretot apassionat pel romànic, o com la que va publicar fa uns dies, on compara imatges de personatges del romànic amb els concursants d'OT. Això no us ho podeu perdre. I que em permetin expressar-me amb el meu llenguatge i amb el meu humor i amb la informalitat que intento donar-li a tot aquest món. Hi ha, no sé, moltes comparacions a vegades estranyes que faig, no?, entre el romànic i temes de l'actualitat. Doncs, ostres, això em dona ales, la veritat, a seguir en aquesta mateixa línia. Però, a banda de tenir gràcia, Romànic català és un conte on es pot aprendre molt del romànic i posar-lo en valor. Joan Pau Hinarejos creu que el Crist en Majestat de Taüll és la nostra Gioconda i reivindica així l'excepcionalitat del romànic català. El romànic, així a priori, diríem que és un dels grans puntals de la cultura catalana, no?, de la història de l'art a Catalunya, juntament amb el modernisme, amb tot el que és Gaudí, etc. Doncs, com et deia abans, segurament, per algun motiu, a les xarxes socials de Catalunya han tirat més cap a qüestions de divulgació més moderna. Tinc aquesta percepció, doncs, des del modernisme fins a l'arquitectura més actual, el disseny, etc., tot el que té a veure amb la ciutat de Barcelona. I d'alguna manera, l'art medieval havia quedat una mica ancorat, l'havíem deixat una mica abandonat. Passió, documentació, gràcia en la divulgació, bones pensades, cura en l'edició dels vídeos, tot això és romànic català. Però, a més, ha fet de la seva salutació una bona manera d'acomiadar-se dels lectors a les xarxes. Salut i romànic. Doncs ens queda claríssim que romànic català és la gran troballa.